Vegas. Ha costat, però al final la tenim aquí. Ja tenim la festa major. No és la que voldríem tots i totes, però sí que és la festa major més normal que hem pogut treballar durant tots aquests mesos que hem tingut de pandèmia, que encara tenim de pandèmia, però que amb totes les dificultats, amb tots els entrebancs, comencem a veure la llum, no? Jo us volia demanar disculpes perquè ha costat entrar, ha costat fer aquest acte, però en principi hem tirat endavant, l'estem podent fer amb la màxima normalitat possible. Sé que han estat mesos molt complicats, sé que han estat mesos molt difícils, però ara toca gaudir. I toca gaudir de debò, perquè tenim la nostra festa major aquí, els torronats ja ens han tocat les primeres cançons, després vindrà la Sant Pau rumbant, tindrem exposicions, tindrem concerts, tindrem la Riarada, tindrem els mestres d'aixa, tindrem els pagesos, els pescadors contrabandistes, ens falta el Sant Ramon surcant al Mediterrani, però intentarem que tot sigui el més normal possible. A més, tenim una exposició on podem veure les millors fotografies del Sant Ramon. Per tant, hem intentat treballar i vestir la millor festa major possible. Gaudiu-la, sisplau, gaudiu-la amb totes les nostres forces, amb distància, seguretat, amb prudència, amb el que faci falta, amb respecte, amb inclusivitat, però gaudiu-la, sisplau. I ara, per donar la benvinguda a aquesta festa major, us presento una persona molt especial, una cara molt coneguda de Vilassar de Mar. El nostre pregoner, un fort aplaudiment, Quim Lliçorgas. Primer de tot, moltes gràcies al Canta i moltes gràcies als transidors i transidores. Vilassarencs i vilassarenques, per això aquest any podem recuperar la festa major presencialment. Tot això és possible gràcies a tots els sanitaris i sanitàries que s'han deixat i encara es deixen de vell perquè nosaltres podem ser on som ara, aquí. L'altre dia em van trucar per fer el pregó i per pensar. Sí que està malament el nostre poble si em truquen a mi un pipiolo. Un actor secundari en aquesta funció? El poble s'està quedant sense ser famós o què? Encara que reconec que em fa moltíssima il·lusió estar aquesta tarda aquí amb tots vosaltres. Jo sóc de Vilassar de tota la vida. La meva mare va venir de Barcelona i el meu pare de Mataró, o sigui, un cap gros. I vaig tenir la sort de néixer i créixer aquí. Alguns em coneixeu perquè em coincidec a l'escola de Talman i als altres hem fet futbol sala plegats. Jo anava per Messi, però em vaig quedar amb Samuel Umtiti. O també perquè hem coincidit al teatre del poble o als pastorets amb la tropa teatre. Ells i elles van ser unes de les que m'han ensenyat a estimar el teatre. El teatre, un lloc on puc sentir-me lliure de tot el que vull ser. Gràcies a la interpretació puc ser qui vull, des que me n'adic a terra baixa i crida ben fort. He matat el llop, he mort el llop, i sí, vull Hamlet, Pirelínsep de Dinamarca, i recita el famós ser o no ser. I qui sóc jo? Doncs jo sóc Quim Lliçorgas. Tinc una discapacitat del 75%, síndrome de Asperger, una malaltia minoritària que afecta la musculatura. Aquest síndrome ens afecta un de cada 100.000 persones. Tenim diferent el cervell. Això fa que tinguem molt poca força muscular i en el meu cas va ser visió i dificultat a la parla. Tinc entre un 5 i un 10% de visió i sóc una mica genio. Però
però fins que les meves discapacitats pugui reivindicar que tots nosaltres tenim capacitat suficient per treballar dia a dia pels nostres somnis. Poco no ens reclamen el meu títol d'ESO, ja que consideren que la meva discapacitat no em permet tenir el títol. Això m'ha limitat molt en la meva progressió acadèmica, però segueixo lluitant per aconseguir els meus somnis, malgrat les meves barreres que la societat ens posa. Tal com va dir l'actor i director Orson Welles, només hi ha una persona que pot decidir què vull fer, i sóc jo mateix. Està sent difícil aquest camí, no us ho enganyaré. Aquest trajecte no són tot flors i violes, però estic molt orgullós i agraït a la gent que m'envolta i m'estima. Són els meus àngels de la guarda i mai em passaran tirar la tovallola per molt difícil que es posi tot. Aprofito també per donar les gràcies a tota la gent que cada dia treballa per donar visibilitat a les diferents capacitats. Des de petit m'han ensenyat que si crec en el que faig puc destruir tot el món que es troben a davant. I ara vull destruir un altre món amb tots vosaltres. Vaig demanar que volia cantar, però em van dir que no hi havia pressupost. Per un equip de so. I jo vaig pensar, no necessito cap equip de so si tinc la meva veu i les meves ganes. O sigui que com cantava la meva estimada i admirada per Suïde Nederman, vinc d'un poble pel mar que banya els seus amors en una plaça sense arena. Vinc d'allò on tothom es somriu, d'allò on tothom sempre diu que el sol cura la pena. Donem la benvinguda a la Festa Major d'enguany. Visca la Festa Major, visca Vilassar de Mar i visca els passejos i les passeges.